Són animals que ens poden fer mal, es poden amagar molt fàcilment, ens poden sorprendre des de qualsevol racó, i això ha generat que a tota la humanitat hi hagués aquesta por ancestral que encara avui dia arrosseguem. Des de fa 3 anys, visc en un poble a la muntanya on he vist més serps mortes que vives. Algunes estaven atropellades, sí, però a d'altres se'ls va arrabatar la vida d'un cop al cap. No es pot negar que a moltes persones es fan por aquests rèptils. I no només en l'actualitat, ja fa segles que les serps desperten en l'ésser humà tota mena d'emocions. Elles i també els llangardaixos. Tan gran és el misteri que envolta aquests animals que una de les criatures que més llegendes ha inspirat arreu del món té aparença reptiliana. La paraula drac ve del grec, que significa dracon. I dracon s'utilitzava indistintament per als dracs que nosaltres podem dir reals, les serps o rèptils, com per als dracs que nosaltres podem dir fantàstics, no? El que avui dia anomenem nosaltres dracs. Per ells no hi havia aquesta distinció. En els bestiaris, encara en època medieval, surten els dracs com a criatures reals. Per tant, el fet de no haver-los vist mai no vol dir que no existeixin. Però alhora també, què significava dracon per un grec? En realitat, dracon ve del concepte de mirada fixada. Quants animals coneixem que ens puguin quedar amb la mirada fixada? Pocs. Per exemple, un d'ells, la serp. Per tant, a partir d'aquí ja van començar a sortir tota aquesta idea de que les serps, els dracs per defecte, són animals intel·ligents. I d'aquí que trobem tantes llegendes en les quals els dracs parlen, no? Però clar, és que també hem d'entendre que els dracs són animals totpoderosos, són animals que dominen tots els elements, són animals que poden viure molts anys o fins i tot ser eterns, no? Per tant, això els hi permet d'assolir una gran intel·ligència i unes dots, com pot ser la paraula, l'enteniment. Això hi ha moltes llegendes, no? Que hi ha dracs que donen endevinalles per poder accedir al seu tresor, no? O són capaços de racionar i fer trampes, no? Per lluitar contra l'heroi. Com a bons catalans sempre ens vindrà la llegenda de Sant Jordi al cap. Doncs anem a parlar d'un altre també important i fins i tot potser a nivell de cristianisme en general és el més conegut, no? De llegenda vinculada a dracs. El que tenim aquí darrere és el retaule del monestir de Sant Miquel de Cruïlles, un retaule fet a principis del segle XV per un dels més excel·lents artistes que tenim aquí a Catalunya en aquell moment, que és en Borrassà, i al qual s'explica justament la història del patró, o la geografia, hauríem de dir, parlant d'un personatge sagrat, del patró del monestir, Sant Miquel. Per tant, Sant Miquel, l'arcàngel, té un moment potser heroic culminant, que és el que es representa en el plafó central, que és el moment en el qual ell venç el drac de l'Apocalipsis. I això mateix ho trobarem amb tants altres personatges, no? Amb tants altres sants. Tenim Santa Margarida sortint de la panxa del drac, vencent-lo per renéixer de nou. Tenim a Santa Marta domesticant també la tarasca, no? Que també era una figura de drac. Però també trobarem altres civilitzacions que tenen el mateix relat, no? Podem parlar de Japó amb la serp Orochi i en Susanoo, que també no deixa de ser un heroi, que ha de vèncer una serp de 8 caps, en aquest cas, i també, a tall d'espasa, l'anirà decapitant, no? És una de les llegendes fundacionals del país, però és que podríem anar recorrent tot el món i anar trobant aquests herois que vencen el mal o el caos personificat en aquestes figures dracòniques o reptilianes. En realitat, en el món de la mitologia, el drac no sempre és un element que fa por, no? A vegades és un benefactor. No? Fixem-nos, per exemple, en les mitologies orientals, que també apareix el drac, però apareix una fisonomia molt més de divinitat vigilant, custodiant, protectora. Així com a Orient tendeix al positiu, per nosaltres tendeix al negatiu, però tendeix, no és un símbol únicament positiu o negatiu. A vegades quan ho explico dic que és com el vinagre. El vinagre és bo o és dolent? Hòstia, un glob de vinagre és dolent, però el vinagre en el gazpacho o a l'amanida, ostres que bo. No? Per tant, no deixa de ser un símbol que juga aquest rol. I de la mateixa manera que els dracs han tingut diversos rols al teatre de la vida, també els han tingut les serps. La virtut de la prudència, una de les 4 virtuts cardinals, va amb una serp. Per què? Perquè és aquell animal que notarà un terratrèmol abans que arribi. La trobem com un dels grans símbols de la vigilància, els custodis. L'arbre de les Hespèrides, l'arbre del bé i del mal en el Gènesi, la serp, no? Que vigila l'arbre Yggdrasil, no? De la mitologia nòrdica, l'arbre central és també custodiat per una serp. Clar, llavors és bona o és dolenta? Perquè està vigilant elements que són positius, per tant els està protegint, però alhora també els està protegint d'altres elements positius, que pot ser l'heroi de torn que vol anar a buscar el fruit d'aquell arbre. Si representen el millor o el pitjor dels éssers humans,
Això depèn dels ulls dels qui jutgen. Però, a diferència dels dracs, les serps sí que són reals i pateixen les conseqüències de la mala reputació. A Catalunya hi ha 11 serps. La seva reacció normal davant la presència humana és la de fugir per amagar-se, i tan sols algunes espècies ataquen si se senten amenaçades. Per això, a Espanya només es registren, de mitjana, 1,2 morts a l'any per mossegada de serp. Aquí hem d'estar molt tranquils, però què passa? El que dèiem, no? Que realment aquesta simbologia o aquesta por ancestral és ubicua, és escampat per tot el món, tota la humanitat la portem a dintre, inherent. A nivell realista, por a les serps, jo crec que n'hem de tenir poca. És cert que la por no és una emoció que escollim sentir, però podem decidir com actuar quan apareix. És molt més fàcil allunyar-nos de l'animal que fer-li mal. I aquesta acció salva vides. Vides que necessitem perquè les poblacions d'alguns rèptils pateixen greus regressions arreu del món. Ens ho explica en Joaquim Soler, director tècnic del Centre de Recuperació d'Amfibis i Rèptils de Catalunya. És un centre de recuperació, és com si fos un hospital per a animals salvatges i els únics que recuperem aquí són rèptils i amfibis, aquest grup de fauna. Molt important, tot i que sovint és un grup faunístic menyspreat, sobretot les serps, a tots ens ve al cap, però realment tenen un paper superimportant dintre de les relacions ecològiques i de la xarxa tròfica. És a dir, només hem de pensar que si no hi haguessin serps, estaria ple de rates i ratolins al món. Aleshores tenen una funció molt important. També són part de la base de la xarxa tròfica, per tant tenen, com tota la fauna i tota la flora del món, té uns requisits, té una importància cabdal. Al centre arriben a l'any a vora de 5.000 animals, més que menys. De tots aquests animals hi ha un percentatge que són fauna autòctona i un altre percentatge bastant gran que és fauna exòtica. Tot el que és fauna exòtica, doncs, malauradament, no té sortida, són animals que han de quedar aquí una vegada recuperats, i tot el que és fauna autòctona, per sort sí podem alliberar, i dintre dels projectes que hi ha en marxa a Catalunya per la conservació d'espècies, sobretot la tortuga, que ha estat la tortuga mediterrània és la tortuga que més s'ha tingut com a mascota a Catalunya i per tant també és la que més arriben al centre. Donacions, incautacions, trobades, etc. És una espècie que li manca hàbitat, l'hàbitat on vivia ha estat transformat o s'ha destruït i a més s'ha capturat per tenir com a animal mascota, que és la gran pega d'aquests animalets. El futur de la biodiversitat en certs llocs probablement sigui bo, en altres serà terrible. De fet, els canvis climàtics que s'estan experimentant tindran una incidència segura en la biodiversitat general del planeta. Algunes espècies ho tindran fotut, altres ho tindran millor. En el cas dels rèptils s'especula que els augments de temperatura, per exemple, en el cas de la tortuga mediterrània, pot representar una cosa molt negativa, perquè les cries que neixin, per exemple, en èpoques molt caloroses, que tendim un escalfament, doncs no sobreviuran als hiverns secs i calorosos, i per tant l'espècie anirà a menys cada vegada. El futur no sembla molt lluent, però per tant d'intentar que això vagi canviant o com a mínim minimitzar-ho, per això estem tots els que ens dediquem a la conservació i la divulgació de la biodiversitat per intentar fer una mica de consciència al respecte. I el que és el CRAR, en principi com a centre de recuperació entenem que anirà funcionant en el temps perquè compleix una funció social important i d'imatge i sobretot de projecte de conservació i educació, perquè aquí cada dia passen molta canalla i per tant els intentem inculcar mínimament la conservació de la fauna salvatge i en aquesta direcció continuarem si podem.